Recentment, al Sant Fosse, el dia 8 de novembre, dos nens van desaparèixer mentre caminaven pel carrer, després que la seva mare els digués que tornessin a casa a les 5:30 i no ho fessin. Després de no veure'ls a les 6, la mare va trucar a la policia per informar de la desaparició dels seus fills. El cas està en curs d'investigació i encara no es coneixen més detalls. Els detectius van trobar restes que els van conduir a una casa antiga, la qual estava tancada a causa de rumors sobre els sorolls paranormals que se sentien. Crits de nens, plors de bebès, crides d'homes i dones, i veus parlant d'assassinats que s'havien produït allà. Tot i l'escalofriant ambient, els detectius van continuar amb la seva recerca. Ja eren les 8 en punt, i encara no havien trobat cap rastre dels nens. No obstant això, van descobrir una habitació amb la porta tancada i una petita llum encesa. En obrir la porta, es van veure lligats amb una corda. Van trucar a la seva mare i li va avisar i es va posar molt contenta. Finalment, els responsables del segrest van ser detinguts i posats sota custòdia policial.